El que estem veient en aquesta situació és que les tempestes són molt estacionals, es queden damunt d'un territori i no es mouen. Això provoca greus inundacions en aquestes zones, però també pot provocar que altres llocs no molt allunyats en quilòmetres, on no està plovent, sobtadament aquelles rieres i aquells barrancs que normalment van buits comencen a portar aigua, pedres, branques, arbres. Per tant, molta atenció en aquests punts, incidint que els ajuntaments els senyalitzen i, si convé, fiquen cintes abalissadores o tanquin directament els accessos per prevenir aquestes situacions que dificulten també la tasca dels serveis d'emergència.